Benvinguts i benvingudes al tercer capítol del podcast de feminismes del Consell Nacional de Joventut de Catalunya. En aquest veí d'espai intentarem acostar-nos als feminismes i al col·lectiu LGTBI des del punt de vista de diverses convidades que han col·laborat o militat en associacions juvenils al servei del moviment. Elles ens explicaran el seu recorregut, la seva experiència, la seva perspectiva actual sobre temes transversals de la lluita, com ara la seva història, l'evolució de les seves teories, la relació amb l'extrema dreta, els seus potencials i les seves limitacions. Benvinguts i benvingudes. Doncs si ja heu sentit el primer capítol i el segon, que vam tenir aquí a l'Anna, a l'Adriana, a l'Arnau, a la Clara, doncs vam poder parlar una mica de la història del feminisme més recent a casa nostra i també de la història i de l'organització dels col·lectius a favor dels drets LGTBI i totes les dissidències. I avui tenim amb nosaltres a la Carla, a l'Helena i a la Cesca per parlar una mica de com hem incorporat el feminisme i aquesta lluita pels drets de totes les dissidències en les nostres organitzacions, en el moviment associatiu juvenil i en el feminisme de base també. Per tant, noies, com esteu? Molt bon dia. Carla Andreu, que ets membre del secretariat del Consell Nacional de Joventut de Catalunya. Què tal estàs? Estem molt bé, amb ganes de participar, evidentment, en el podcast i dir una mica la nostra i posar un espai de trobada en comú en temes que crec que cal treballar i seguir-los treballant, però posar-li un enfoc més mediàtic també. També tenim amb nosaltres a l'Helena Martínez, que és membre del gran comitè d'Esplac i Exmoni. Com estàs, Helena? Molt bé, molt contenta també d'estar aquí i representar una mica i reivindicar la importància del lleure i això, ganes de xerrar una mica. I a la Cesca, que és membre del moviment feminista de base. Què tal, Cesca? Ostres, quin nom. Bé, molt bé, contenta, no? Crec que en general hi ha diferents perfils avui i jo crec que també poder portar aquesta mirada més comunitària, més de base, més de barri, que evidentment causes, plais, etc. en formen part, em fa certa il·lusió. Que xulo, noies. Doncs, si podeu ara cadascuna poder-nos explicar com vau començar la vostra trajectòria dins de cadascuna el seu respectiu moviment, associació, organització i com heu anat visquent doncs, aquesta incorporació també del feminisme a dins de les entitats. Cadascuna serà superinteressant. Bé, jo en el meu cas ja fa molts anys que tinc una militància des dels 15 anys, diria. Doncs a mi tinc tota aquesta trajectòria durant aquests anys, també en alguna part l'he treballat dintre del lleure o inclús militància política, però evidentment el tema del feminisme sempre ha estat present i ha de seguir sent una reivindicació malauradament perquè no tenim tots els nostres drets, per tant és un tema que ha d'estar a l'ordre del dia i seguir-ne parlant i treballant, com deia abans. Jo en el meu cas, la meva militància, crec que anys vista després he pogut identificar que comença en el moment on ets conscient a l'esplai de la tasca que estàs fent i realment, com jo vaig començar a l'esplai als 13, jo considero que des d'allà estàs participant, encara que sigui més passivament, no? Però estàs formant part d'una educació popular i d'una alternativa a l'educació formal i ja conscientment suposo que a l'edat on entres a la universitat, entres a ser moni i com se t'obren espais supercòmodes i superxulos on dir la teva i assemblees assemblea de facultat, assemblea de barri i assemblees feministes de cadascuna d'aquestes. Clar, jo poder començo més filosòficament. O sigui, jo començo molt amb el rebuig a la norma, no? Com tantes altres, subjecte o objecte de crítica, i per tant vivint una mica com una realitat de dir, hòstia, no m'acabo de sentir còmode amb allò que soc, anem a buscar altres alternatives. I tinc la sort de conèixer un dia amb una xerrada absolutament del meu desinterès, perquè em semblava alternativa i vaig anar, i a partir d'allà vaig començar el cicle de qualsevol militant juvenil, que és participar de tot i quanto más mejor, no? Llavors, a partir d'aquí, entra el casal de joves, entra el moviment per l'habitatge, les assemblees feministes, els comitès, etc. i em fan arribar 10-12 anys després aquí amb això, no? Com hem participat en molts espais, però sobretot amb la característica que mai he deixat de formar part del moviment feminista i juvenil. Actualment, què fan les vostres associacions o entitats de les que participeu? Clar, entenc que en el teu cas, Cesca, potser és com la resposta més abstracta, perquè exactament on t'ubiques?
Jo m'ubico a un barri, que no poble, que es diu Sant Andreu. Actualment formo part del que és, o sigui, del que és ara mateix el teixit feminista, que és el comitè del 8M, malgrat que el 8M s'ha estès en la seva temporalitat. No com a tal vinc d'això a parlar d'aquí, però sí que és veritat que responent una mica a què estem fent, primer, fer front a una situació de reflux del moviment feminista. Per bé o per mal venim, i segurament totes nosaltres n'hem format part, de 10 anys d'onada feminista bestial que probablement en altres capítols altres companyes han explicat. En l'actualitat jo crec que una mica el que estem fent és reubicar les necessitats que tenim, les experiències que portem a l'esquena i veure què podem fer amb la conjuntura actual per una mica com superar les limitacions i també aprendre de les coses que sí que van funcionar, perquè no tot és negatiu, no? Que a vegades hi ha certs relats que fan patir una mica. Sí. Estàs encara a l'esplai, Helena? Sí, bueno, no. Com a directa monitora no, però pertany, o sigui, estic com a referent de sector d'esplais, que és com ens organitzem a Esplac, que és per sectors territorials, i llavors és el que diem equip d'equips, que és com creiem que és la manera més realista d'arribar a totes les situacions geogràfiques o representar-les, ser un altaveu, si més no. I en tot treballem en perspectiva de gènere, o sigui, intentem, com sempre entenem que és un constant canvi i una constant evolució de tots els nostres ideals que han de sempre anar millor i això, o sigui, tot el que fem és en perspectiva de gènere, en perspectiva dels nostres valors. I tu què, Carla, què fas, va? Amb lo teu. En aquest cas, des del Consell Nacional de Joventut de Catalunya, en aquest cas, des del Consell Nacional de Joventut de Catalunya, evidentment hem notat una forta onada de l'extrema dreta, inclús de discursos antifeministes. Llavors, nosaltres el que creiem és que per fer front a totes aquestes coses cal organitzar-se des de tots els espais, sigui en el lleure, sigui des de sindicats, sigui militància política, entitats culturals. Llavors, el Consell Nacional de Joventut de Catalunya, per qui no el conegui, entenc que si esteu escoltant aquest podcast és que sí. O no. O no, però estaria molt bé que el coneguéssiu. És com un paraigües que agrupa tot l'associacionisme juvenil català. Llavors intentem fer projectes, en aquest cas per combatre també tots aquests discursos, intentem adaptar-los a tot l'associacionisme, tocar-lo una mica des de cada base i portar-lo a tots els terrenys perquè puguin ser treballats i traslladats no només a la gent associada, sinó que també a gent que no és associada però que senten que aquests discursos també són seus, llavors vegin que la forma de poder fer front a tot això és organitzar-se per transformar, que és un lema que diguem nosaltres, però és que al final és això, perquè les coses passin, ens hem d'organitzar. Vale. Noies, doncs ara us demanarem, aviam si podem fer un exercici de baixar-ho a la terra, en aquest sentit de dir, vale, tot això que és fantàstic a nivell d'eslògans i de discurs, volem transformar, volem fer arribar un discurs, volem incloure i volem seguir-nos organitzant. Per exemple, per dir-ho molt ràpid, quina és l'última acció, allò pràctica, logística, que ha realitzat l'espai d'on formeu part, no? Que dieu, doncs mira, justament ahir vaig portar 18 ampolles d'aigua a no sé quina comissió que ho necessitava no sé quin carrer. Perquè ho entengui la gent que potser no milita o que milita en altres espais, Com més a nivell organitzatiu intern o sigui... Sí, o bueno, amb quina acció directa es pot traduir això, saps? Jo, com a organització interna, per exemple, el més recent que s'està fent és un pla de transició feminista amb l'objectiu, evidentment, de millorar tots aquests aspectes que pot semblar que estan ja solventats, però encara queda molt camí per fer, i llavors com fer una anàlisi molt interna de com estem, no, l'organització, i veure aquests punts on es pot millorar participació més dissident o més diversa i veure com es pot arribar a una realitat més realista de la nostra societat.
Sí, si et sembla això. Evidentment, doncs, aquest n'és un exemple. Aquest podcast. Posar un espai de debat des de varis àmbits. Crec que s'han pogut tocar des de varis costats. I com no, a partir d'aquest podcast sortirà la primera trobada de l'associacionisme juvenil feminista, que serà el mes d'octubre, un espai que volem que serveixi per treballar, debatre, fer cures i saber cap on volem anar a l'associacionisme juvenil en àmbit de feminisme. En aquest cas creiem que és un espai super necessari i que cal fer-hi, posar-nos-hi, vaja. Val, jo aprofito per enganxar una cosa que deies abans. Una mica més aviat relacionat amb la militància juvenil, evidentment feminista. Una de les darreres coses que hem estat fent és treballar plans de masculinitat. Una mica amb la lògica, precisament, de que estan havent-hi discursos antifeministes que són innegables, que els trobem, etc. Les dades ho mostren, però que crec que alhora, i plantejo potser una pregunta, crec que a vegades ens sumem a un debat alarmista que tant les xarxes fomenten com els mitjans de comunicació hegemònics també promouen, d'una certa radicalització, no? Com si anéssim als infants d'un cau un esplai i tots tinguessin unes idees retrògrades, com si estiguessin parlant amb familiars dels 60 cap amunt, no? I penses, ostres, anem a posar els peus a terra. Llavors, una cosa que nosaltres estem intentant fer, i això responent a la pregunta que ens feies, Laura, és precisament analitzar com els darrers anys, amb tot aquest cicle feminista, hi ha hagut un avenç en la definició del gènere, en el que entenem per formar la masculinitat, la feminitat, etc. I a partir d'aquí dir, què està passant amb els nostres companys homes? Perquè hi ha una certa masculinitat ferida, no? M'han qüestionat, m'han dit que m'haig de treballar, jo no ho he sabut fer, ells també tenen una responsabilitat, anem a veure què més podem fer. Llavors, una mica com el que estem fent és, per una banda, nosaltres, com a dones dissidències, aprofundir en quina és la performativitat del gènere no hegemònica que volem contemplar en una societat emancipada i feminista, evidentment, però, per altra banda, també posar entre les cordes els companys en la lògica de l'autoemancipació, despatriarcalització dels homes companys per ells sols no vindrà, no? Llavors anem a reunir-vos, anem a veure com vosaltres us podeu criticar i a partir d'aquí anem a veure com podem avançar per generar noves formes de ser lluny, no? D'aquest patriarcat, d'aquesta masculinitat, etc. És guai això perquè ja va sortir en el primer capítol que parlàvem amb l'Anna Polo i l'Adriana Llena com a exemple de què fem amb els homes, no? Perquè dèiem, nosaltres ja hem generat tot el discurs possible, no tot el possible, però vull dir, hem generat una gran quantitat de protocols, d'activitats, de quotes, de mesures per poder fer dels nostres espais uns espais més feministes, però ara necessitem que siguin ells qui es fotin les piles, també en el sentit de que si estem en un espai educatiu i de lleure necessitem referents masculins sants i referents d'això, d'homes que siguin el que nosaltres creiem que haurien de ser, nosaltres i ells, però ens trobava una mica amb la paradoxa de que aquests espais moltes vegades també eren pensats per dones. Llavors, no sé com ho esteu fent perquè aquests homes també s'empoderin ells mateixos amb les seves masculinitats i es deconstrueixin una mica ells solets, sense que nosaltres haguem d'anar amb un protocol mastegat de no, mireu, és que em sembla que això ho podríeu revisar, això ho podríeu parlar, vull dir que hi hagi aquí també una mica d'iniciativa per part seva, no? Que és una cosa que entenc que aquests anys pot haver generat una mica de rebuig entre ells. Jo crec que, no sé què en penseu vosaltres, però que sí que crec d'una banda que com a dones i dissidències tenim la responsabilitat i la consciència d'oprimides, que per tant a vegades, tot i que ens pugui generar contradiccions, ens requereix més en la lluita contra el patriarcat i contra el gènere normatiu, etc. Per què dic això? Perquè d'això també ens fa subjectes protagonistes d'aquesta lluita, no? Això no vol dir que els companys no tinguin responsabilitats. Per tant, d'altra banda, com ho estem fent? Primer, el que deien probablement les companyes, ja tenim molta feina, anem a veure com, després de performar aquest gènere, no? Una companya del comitè del 8M de Nou Barris em deia, hòstia, poder els homes ja han après, no?, com volem que siguin, però realment, en el seu efecte material de transformació veritable, això ho estan fent o no? I jo, hòstia, deia, merda, no t'ho sé dir, no, què faig? I fins a quin punt és cosa meva, no?, també, és que és aquesta cosa que ens carreguem a l'esquena. Llavors, per mi, hi arriba un punt de dir, jo crec que nosaltres sí que podem pensar coses, però crec que hi ha facilitat als homes
homes que en un procés de maduració, de joventut avançada, etc, que ja han obtingut eines que crec que els hem de donar espais, després veure quin rol nosaltres tenim i veure com avança, perquè crec que si no hi ha possibilitat de descobrir com performar d'una altra forma el gènere. Amb joves i adolescents, jo crec que aquí potser Educatives i el Consell Nacional de Joventut de Catalunya té més a dir. Endavant. No, sí, jo crec que sí que és veritat que ha recaigut sempre la feina sobre nosaltres, també com molt aquest paper, no?, de voler fer sempre la pedagogia i com realment, òbviament crec que ha de, com deies tu, Xesca, com de partir de nosaltres, però sí que és veritat que després de tota la feina feta, què? No? Com, on estan aquests referents? No? Potser t'has treballat molt, però ostres, segueix veient un referent que a vegades per infants, per joves, és com molts cops ja es queda com es prefereix, no?, aquest referent masculí guai, no?, com per dir-ho així, com... Sí, el típic prototip de moni guai. Moni que t'enamores. Exacte, el teu amor platònic, de tota la infància, sí, ens ho coneixem. Que després, ja veurem què en fan ells també quan reben això, quan reben aquesta mirada, no?, per part de les joves. Sí, com crec que encara falta molta feina així, no?, com per realment reconèixer el teu privilegi en aquest sentit que estàs sent un referent tenint en compte com d'important ets, no?, per aquests infants, i desenganxar-te una mica d'això i realment fer tota la feina que sembla que t'estàs formant, però executar-la, no? Com si potser falta un pas aquí que sempre es tira més com, no de la construcció de masculinitat, sinó com a empoderament de la dona, i potser ha d'anar una mica de la mà. Ha d'haver-hi una mica d'assaig-error, no?, que és el que deia ara la Cesca. Vull dir, potser ens estem començant a trobar la limitació després d'haver fet 1000 protocols, d'haver fet tallers de gènere en els CAUs i en els esplais, d'haver fet formacions de gènere també per les monitores, pels CAPs. Quines són les limitacions d'això, no? A mi una cosa que realment em trasbalsa molt, que és una mica el meu imperi romà, és l'abús de poder. Els espais tant de monitors i de caps només entre ells com amb les joves i amb els infants, no? Perquè al final és una cosa super inconscient i molt subliminal i inherent a la masculinitat hegemònica i que per molta formació de gènere que facis, a la qual gairebé sempre hi van totes les monis i cap home, i després per molt protocol d'agressió masclista que hi hagi, és una cosa com que és tan subliminal que és molt difícil de controlar. No sé si us heu trobat en els vostres espais, però requereix també enfrontar-se a amics, perquè tu tens una relació afectiva amb gent que pot estar exercint aquest poder una mica inconscientment i requereix enfrontar-se a dinàmiques de grup de molts anys, perquè normalment la gent que participa d'entitats educatives també són gent que ha conviscut des que eren petits. Llavors, no sé com afronteu aquest repte des del Consell Nacional de Joventut, des de l'ESPLAC. En el meu cas, jo crec que tothom s'ha trobat en aquests casos i en limitacions a l'hora de tiro endavant, no tiro endavant, què fem? I és evident que no n'hi ha prou amb protocols ni amb formacions, sinó que ha d'anar molt més enllà. O sigui, el treball és molt més complex i també individualment, evidentment, i col·lectivament. Ara, és que és molt difícil. O sigui, en el meu cas, jo per contestar-te et diré que és molt difícil treballar-ho. Evidentment no és impossible. En el nostre cas, per exemple, sense anar més lluny, en el Consell Nacional sí que ens trobem en que sí que hi ha un protocol per com ho diria? Que hi ha d'haver-hi un mínim de dones, no? Ha de ser una mica, no igualitari, però no pot ser que fins fa uns mesos jo era l'única dona, és el que hem estat treballant. També hem hagut de debatre, portar a debat, a veure com fer front a això, perquè no et sentis obligat a fer el pas de presentar-te aquí per al sol fet de ser una dona. Però és una mica posar una cosa a la balança que a vegades també a les dones ens costa posar-nos al capdavant de projectes com aquests, en aquest cas un projecte associatiu, posar-te al capdavant, doncs ens costa moltes vegades per diversos motius, evidentment, que ens han estat imposats. Però al final és treballar-ho, debatre-ho. A dia d'avui som una dona més, però tot i així som conscients de que hem de continuar treballant-ho per fer front
a una igualitat en el cas del secretariat del Consell Nacional. Jo crec que en el cas d'assemblearisme, sobretot de l'esplai, així com... Crec que és molt el que dius tu, prova i error, i que al final som un grup d'amics i amigues, perquè al final, evidentment, una de les coses que estàs allà és perquè és un espai còmode on tens amistats, això, si més no, gent amb qui et portes bé, i és molts cops difícil intervenir. I és per això que són necessàries les comissions de gènere, de no mixta, i és un espai còmode on pots expressar les teves incomoditats, però com les portes a dir-los, no? Com les fas efectives, i crec que és un dels deures que tenim, trobar maneres efectives i potser no seguir sempre pel mateix camí, no? Si acabem de fer una valoració d'aquest curs i aquest curs ha sortit que això no està funcionant, anem a fer alguna cosa, però a vegades és com, això no ha sortit, i a l'any següent te trobes que ho fas igual. Llavors, també el relleu afavoreix. Jo crec que hem fet bastant camí, però encara queda molt, i igual que fa 4 anys les assemblees eren diferents i ara són, vull pensar, millors, doncs seguir treballant en aquest aspecte d'anar veient el que ens falla i buscar diferents eines en les que mínimament podem tenir abast. Jo crec que aquí retorno primer al principi i lligo amb el que deies. Jo crec que el poder existeix, les jerarquies existeixen. Si nosaltres ara estem fent una assemblea i jo prenc acte, a mi se m'atorga un poder. Si jo prenc torns, jo tinc un poder, no? Perquè si tu ja fa molt torns que parles i la persona al costat en fa menys, poder decideixo prioritzar l'altra persona. Llavors, crec que aquestes relacions de poder són innegables i crec que fer veure que no existeixen porta problemes. Això per una banda. Per l'altra, amb el que tu deies, no? Una cosa que pot no funcionar en un moment no vol dir que estigui exhaurida històricament i que mai més tornem a fer alguna cosa, no? Poder en un espai les quotes ja no funcionen i funcionen altres mecanismes. I crec que amb això el moviment juvenil té un paper bastant important en entendre que les generacions, que som jovent, que se'ns acaba en algun moment. No? Llavors, constantment hi ha un procés de formació que podem tenir companys i companyes dels 18 als 25 anys superformats que coneixen el protocol, que van formar part de la redacció del protocol, però l'infant de 5, quan en tingui 15, hauran passat 10 anys i poder aquell protocol s'ha normalitzat per part dels CAPs, etc., però per altra banda aquest jove, ara jove, ja no el coneix, no? Llavors crec que això també és un dels reptes. I després, per afegir una darrera cosa, que crec que també, com a eina que tenim des de l'associacionisme juvenil, també, que crec que és molt, molt concreta i molt fruit dels debats dels darrers anys, és començar a desbinaritzar les expressions i les formes, no? De dir que un company tingui la sensibilitat de demanar-li a una companya com està perquè no l'ha vist bé, no és negatiu i no és femení. És una forma d'expressar la seva forma de ser des d'un rol molt positiu, no? Llavors, crec que des de l'educació una cosa que hem de tenir molt en compte és dir, hòstia, quan veiem un comportament, no el binaritzem, no pensem en si això és masculí o femení, perquè llavors, inclús des d'una educació emancipadora, estem perpetuant el mateix. No estem assignant que les dones són sensibles i els homes són brutos, agressius, etc. No sé què en penseu, però jo... Sí, no, és interessant, però a la vegada és una mica inevitable, no? Vull dir, al final el llenguatge que tenim és limitat i és com... A vegades necessites posar aquesta etiqueta per identificar una actitud que tant de bo no fos aquesta etiqueta, però és la que tradicionalment s'ha fet servir, la que ens entenem tots una mica quan la fem servir, no? Vull dir, com què proposeu? Sí, crec que... Perdó. Sí, com que crec que a base d'això treballar-ho, no? De construir aquestes masculinitats, crec que aquests són els referents que han de tenir les noves generacions, així com vull pensar que d'aquí 10 anys aquesta binarització de les actituds, de la sensibilitat és més femenina, ja es pot desenganxar una mica més del gènere i que... Tant de bo. Que sí, jo crec que és òbviament qüestió d'anys i anar treballant, però crec que l'associacionisme és un molt bon espai on fer-ho i en l'àmbit educatiu, doncs, ser referents i ser uns referents així de positius crec que ja fa molt com perquè vegin un home o una dona, el que sigui com el teu referent és així i no té res a veure amb que sigui un home o una dona perquè potser els dos referents que tens són iguals de sensibles, iguals de curosos, o sigui com desenganxar-nos una mica de la càrrega de les cures per part de les dones. Que l'altra cosa també és una mica com
com aconseguim que els referents d'aquests infants i joves i la gent que té accés a les entitats educatives sigui una mica més diversa, perquè jo a vegades també tinc la sensació de que al final tots acabem sent gent que ens hem mogut pels mateixos espais, que ens hem format en els mateixos llocs de militància, que hem llegit els mateixos llibres i que hem vist els mateixos productes culturals i que tots som una mica com fills del mateix patró, però en realitat després surts del cau, surts de l'esplai i vas a tocar gespa i veus que el món no és així i que els infants que t'arribin probablement tindran un context també molt diferent que per sort doncs, també podran accedir al de l'esplai o al del cau, no? Però que crec que també és interessant que els referents i els educadors puguin ser d'altres maneres, que també suposa un repte pel que és després l'assemblea de monitors o de caps, dir, vale, ens ha vingut una persona que difereix molt del com som nosaltres. Què fem, no? O sigui, l'expulsem perquè no es correspon una mica doncs, amb els nostres principis i els nostres ideals o com ho fem perquè després aquestes persones puguin anar en la línia dels valors de l'entitat? És un dilema, vull dir, jo també m'hi havia trobat al meu cau de dir hem de ser inclusius, hem de tenir referents de tot tipus, però també s'han de mullar uns criteris, no? Que nosaltres considerem els adequats per estar amb infants i joves. Sí, totalment. O sigui, bueno, vull dir, com ho feu? No sé. Sí, jo crec que no hi ha... Crec que és un punt pendent no sé si, en general en l'associacionisme, no? Que ens omplim la boca d'inclusió i de diversitat i d'aquests valors que realment els tenim, però que realment arribes a l'esplai, arribes a la teva assemblea, és una bombolleta, no? On tot està bé, tot és un espai supercòmode per tu. Vull dir, crec que potser un repte que ens queda és com fem que això realment sigui inclusiu, com ens aprovem aquestes realitats, perquè realment, si parlem d'una realitat però no l'estem veient, és molt difícil d'imaginar-se, no? Si partint de, jo què sé, tenir un referent doncs d'una sexualitat diferent ja et fa veure una realitat que no és el mateix que jo et vingui a explicar una cosa que és com si t'estiguis, no, exposant una cosa que no l'estàs veient. Llavors, jo crec que parteix molt d'aconseguir que aquests referents comencin a ser una representació real de les dissidències que trobem al dia a dia. I és una feina que no sé com es pot fer a tot arreu. Clar, a mi em passa poder com des d'un altre lloc, com sortint del lleure educatiu, penso, per una banda, que si parlem de Barcelona hi ha barris molt diversos, si parlem de Catalunya també, no? Llavors crec que també si analitzéssim territorialment tot el territori, valgui la redundància, veuríem que les expressions i les formes que adopten els diferents espais també són diferents. No és el mateix que passa a Vic que a l'Hospitalet de Llobregat, per dir alguna cosa. Això per una banda. Per l'altra, crec que a vegades també ens pensem que som poc diverses perquè no mirem més enllà de nosaltres. I crec que amb això, tant el moviment antiracista com especialment en aquells barris on el que a vegades coneixem de forma superformal com a moviment popular no troba un encaix perquè hi ha una dinàmica comunitària i popular de barri, totes aquestes diversitats hi són perquè formen part de la pròpia història del barri, no? Llavors, ostres, que al CAU tenim unes realitats determinades, anem a veure coses, no? Anem a veure què passa a la xarxa de suport mutu de no sé on, anem a aprendre de quines eines ens poden dotar aquesta gent. Crec que també moure'ns ens pot donar una oportunitat, i en cap cas estic dient que el lleure educatiu no ho faci, però crec que és un dels recursos que sens dubte tenim perquè no som, o sigui, bueno, perquè som diverses, no? Vull dir, perquè és així. No sé... Tampoc si ho feu, si no, com ho veieu. Sí, o sigui, jo només feia l'apunt que jo crec que és importantíssim, o sigui, a nivell d'esplai, fer xarxa de barri, fer, bueno, o sigui, saber mínimament on vius les teves realitats. Llavors, i això, i dins d'esplai, doncs, com ser un altaveu de la diversitat de realitats i que és molt diversa. Si ja en la pròpia Barcelona és superdiversa, depèn del barri, doncs a tota Catalunya és, o sigui, realitats molt diferents. Sí. Evidentment, des del Consell sí, perquè al final toques una varietat d'associacionisme en el que acabes trobant punts en comú, sigui per treballar o sigui per debatre, per aprendre d'uns d'altres. També sí que creem un espai, almenys aquests 2 últims anys, que ha sigut la PLEC i ha servit per fer una trobada amb tot aquest associacionisme juvenil i interactuar, no? uns amb els altres i aprendre al final d'uns i d'altres. Crec que aquests espais són necessaris
tant nacionalment com localment. Jo al final també participo del meu Consell Local de Joventut, que en aquest cas és el de Figueres, i al final també tens un ventall superampli d'entitats que toquen molts temes i aprendre d'uns i d'altres és superenriquidor. Parlant de trobades i d'intercanvis, doncs us animem a participar de la Guspira, que és la primera trobada feminista de l'associacionisme juvenil, que serà el 20 d'octubre al Teatre Els Carlins de Manresa. Esperem veure-us-hi a totes i poder seguir xerrant una mica d'aquesta conversa que estàvem tenint, que és superinteressant, però que ja fa estona que dura i que potser podríem començar a deixar aquí. No sé si us heu quedat amb alguna cosa a la punta de la llengua, perquè em sabria greu, però... Jo responc perquè faig una proposta a l'últim, que crec que jo ara estava dient, són molt diverses, sí, ho som, però crec que també hem de fer una revisió de les nostres pràctiques i amb això també entendre a vegades com practiquem la militància o l'associacionisme per entendre que hi ha diverses condicions socioeconòmiques que també porten a poder fer coses o no poder-ne fer, no? I crec que això també, si normalitzem anar al bar després d'un consell, tinguem en compte qui pot pagar el que sigui i qui no, o qui té temps o qui ha d'anar a fer cures familiars, no? Com que crec que tot això també s'ha de tenir en compte. Al final, ara que estic cobrant un malo, però que al final és això, que hi ha gent que evidentment no pot participar de l'associacionisme perquè evidentment ha de treballar, ha de poder pagar-se el lloguer i evidentment doncs, és totalment comprensible que no pugui tenir temps d'associar-se per al final guanyar més drets. I jo crec que, perdó, ja acabo, com que seguint aquesta línia, que crec que és evident la crisi de participació que tenim ara en general a l'associacionisme juvenil, perquè cada cop són més precàries, perquè cada cop hem de tenir més feines més joves i crec que és part, o sigui, com part de la nostra feina és reivindicar la nostra importància i que se'ns puguin dotar d'eines i facilitats com perquè es puguin compaginar aquestes coses, si més no, que no ens haguem de precaritzar al nivell que ens segueix sense parar. O sigui que... 100%. Que has obert un meló ara. Ja. Però no, és fantàstic perquè ho podrem parlar a la Guspira el 20 d'octubre a Manresa. Moltes gràcies per haver vingut avui a xerrar una estoneta i si voleu recuperar el primer i el segon capítol, doncs ja ho sabeu si ens esteu escoltant des de casa. Moltes gràcies, Cesca, Helena i Carla. A tu, moltes gràcies.